Jo vaig néixer aquí a Barcelona i he crescut aquí. Sí que és veritat que he anat a Bangladesh i m'encanta estar allà. Problemes així de ser fills d'immigrants, no he tingut aquest conflicte del racisme directe tan explícit de és negro o és paqui o aquestes coses. A mi el que m'ha passat és al revés, ha sigut més amb la meva identitat a casa. És a dir, jo he crescut en un lloc que a més al Raval hi ha gent de molts llocs diferents. He crescut en una zona on hi ha influències culturals de molts llocs. I, clar, aquí no és que tingui una identitat de soc el bengalí que està aquí i quan vaig a Bangladesh de vacances o a casa mateix no soc un noi de fora que ha anat allà. O sigui, tinc masses coses al cap. O sigui, estic còmode a tots els llocs, però el problema és aquest d'identificació de tu d'on ets. Vaig acabar la selectivitat i vaig estar a punt de ficar-me en una carrera que no volia per res, perquè no em veia. I vaig dir, aquí passa alguna cosa, fins a quin punt jo he de fer les coses que em demanden des de la família i fins a quin punt m'he de posicionar i dic, no m'ho veig fent això. Vull fer alguna cosa que realment m'agradi més. I va ser això, quan vaig fer la selectivitat i li vaig dir a la mare que no em va arribar la nota per entrar a la carrera. Que normalment passa al revés, en plan, mama, pues sí, he sacado buena nota, no sé què, però li vaig dir no em va arribar. I vaig dir, em ficaré uns graus superiors per agafar nota i després tornaré. I vaig aprofitar aquest temps que va ser just en l'època en la que començava a immiscuir-me més amb els projectes de Barri del Casal, que vaig començar a descobrir la meva ètica, consciència social i el meu interès social per acabar estudiant ara interès social. Era una cosa així, la meva mare volia que fes alguna relacionada... No, alguna cosa de prestigi, que em donés diners. Sí, a Bangladesh és bastant important el tema créixer, tenir un treball i crear una família. I aquestes famílies no es creen normalment pel sistema que coneixem aquí a Occident, que és el de encuentras una persona que te gusta y amor, bonito, y os casáis y tenéis hijos y lo que queréis. Que és veritat que van canviant aquestes coses. Sinó que allà és més en plan, arriba un moment en què la família t'ajuda a buscar una persona amb la que casar-te, et cases i és com si tots ens caséssim. O sigui, no és que es casa només una persona. Que és guai també, no li trec que no, però és en el context d'allà. Jo, per exemple, no em sento molt còmode amb això i també és veritat que encara no tinc ni idea de què faré amb aquestes coses familiars cap a mi. Llavors, a mi m'agrada la meva família. No vull donar-los l'esquena del tot. Intento buscar un punt mig o intentar almenys que ells entenguin la meva posició i que s'avengui. Que no dic que sigui impossible, però de moment és un tema cultural fort, perquè ells no entenen bé del tot el que passa aquí i els d'aquí no entenen bé del tot el que passa allà. Tinc bastants tipus d'amics i amigues, és a dir, he crescut en un lloc on hi ha molt tipus de gent i també tinc com una petita separació en plan, tinc persones amb les que comparteixo aquest toque de ser segona generació i que entenen més la meva posició. Hi ha gent que ho pot desafiar més dins de casa, en plan intentar reivindicar-se una miqueta més o intentar posicionar-se més, i hi ha gent que pot menys. També hi ha gent que el que fa és, el que acabo de dir, en plan, evitar directament el conflicte amb la família i treure-ho, en plan, voy a tener mi conciencia tranquila, voy a deshacerme de esta parte y voy a seguir con mi vida occidentalitis. A l'altra banda, els amics que són més d'aquí o d'Occident, els hi costa més d'entendre el que passa allà. Per aquí és només en plan, però tio, és tu libertat, lucha por él, a la mierda la família. Hi ha aquest intent de balanços per la nostra banda. No sé com ho portaria, però jo soc de pensar que al final les coses acaben passant com passen i si es complica massa la cosa tampoc em trencaré el cap per una cosa que no puc solucionar. Intentaré, perquè la meva idea és això, en plan, no dic
dicotomitzar-ho massa i no fer aquí una barrera en plan Brete Mar Rojo, sinó que hi hagi un pont, un vincle. Perquè estaria maco també que unes persones crescudes aquí doncs, contactessin amb Bangladesh i que hi hagi que és la gràcia de la diversitat, no? Però si s'ha de fer un corte, doncs jo suposo que arribaria al fer el corte.